Ei, amics, qui ens aniria a dir que avui comencem un programa de tapes i el comencem aquí, precisament en un gimnàs? I és que hem d'agafar molta força per aixecar un gran grapat de cosetes, sobretot molta escuma. I és que les tapes no van mai soles. $4.857. Ja en faig prou. Ara, el que em ve més de gust és prendre'm una bona cervesa i unes quantes tapetes. I on ho farem? Doncs ho farem en el bar-restaurant d'aquest gimnàs, el Càssia, que s'hi cuina de meravella i es menja... Ai, diví, diví, diví. Prou! Fantàstic! Això que em rebin amb una cervesa a l'entrada m'encanta. Què tal, Mateu? Molt bones, Pep, què tal, senyor? Quina em dones, la petita o la gran? La petita, va, ja me quedo jo la gran. La petita. Escolta, estem al Càssia, un bar-restaurant aquí al mig de Lleida, que a més està al costat d'un gimnàs. A tu com se t'ocorre obrir un bar-restaurant al mig d'un gimnàs? Pues sí, la veritat és que és una oportunitat molt bona per dos clients una mica diferents, no? Un seria amb la línia més de restaurant i l'altre seria una línia més saludable. Hem de començar amb una recepta autèntica de Lleida. Del terroir lleidatà, no? Exactament. A veure, serien unes faves a la lleidatana. I com es fa això? A veure, explica. Bé, nosaltres, la temàtica que us presento ara mateix són patates, faves, caragols i allioli. Nosaltres ficaríem el puré de patates pel damunt. Aquí, que n'hi hagi una tapeta fantàstic. Una tapeta. Bueno, mitja ració seria això, Pep? Això seria mitja tapeta pels de Lleida, no? I tant, i tant. Bé, ara hem fet l'allioli i simplement el que hem de fer és ficar un cordonet aquí al davant. Veieu que senzill que és aquesta tapeta? Bé, Roger, sisplau! Sí, estic aquí. Bé, doncs ara has de gratinar això d'aquí. M'ho fiques al gratinador i quan estigui gratinat no suportes. D'acord. Som-hi! Ara anem a tastar aquesta copa caprese. Bé, nosaltres aquí el que hem fet és hem agafat la mozzarella i l'hem introduït una mica de gelatina per buscar aquesta textura de panna cotta. Bé, hem fet una maonesa amb tomata, que simplement hem fet una emulsió amb el seu suc i una mica d'oli. Bé, què te'n sembla això, Pep? Fantàstic, no? Aquesta textureta així aterciopelada. Ficarem una pinzellada per aquí al costat. Ara ficarem una mica de caviar al costadet, una mica de caviar. I finalment aquí, per dir-li que és una caprese, li faltaria el que seria l'alfàbrega, que nosaltres hem buscat aquest xip d'alfàbrega, molt bé. I així li aportem un toc verd que també l'anirà molt bé. Ja veus, aquí, mentre en Roger està allà gratinant la patata amb l'all i oli, nosaltres aquí fent la caprese my way. No hi ha manera, el Roger ens està tardant massa, Roger, per favor! Roger, tio! A veure... Bé, en principi aquí tenim el que us he comentat abans, que és el puré de patates amb l'allioli gratinat. Ja simplement faltarà acabar la recepta. I com ho farem? Li ficarem aquestes favetes pel damunt, que estan al dente, simplement estan peladetes, buscant aquesta textura i aquest color tan verd, i finalment li ficarem els caragols. Qui ha fet la feina, el Roger o el xef? Bueno, la veritat és que ha sigut el Roger. Ha sigut el Roger que ha pelat les favetes. Roger, gràcies! Molt bé. Doncs molt bé, ara simplement el que farem és acabar aquesta recepta amb aquest toc d'escuma de menta i a veure què passa. Doncs ja som aquí al bar amb en Guillem Laporta, el sommelier de cerveses, que tu ens explicaràs durant tots aquests programes curiositats del món de la cervesa. Que, per exemple, de fet, hola Guillem, Hola, què tal, Pep? Escolta, a on es va originar la cervesa? Bé, això no sap ningú. De fet, podríem dir que la cervesa no es va originar, sinó que la cervesa acompanya l'home des que som homes. Clar, perquè el fet de ser una beguda feta a partir d'un cereal suposo que va ser un accident, diguem-ne, positiu, no? Doncs en aquest cas no. Sembla ser que una de les poques coses que es sap és que no va ser un accident, sinó que va ser més aviat fruit de la investigació, en aquest cas de les dones, per donar aliments al poble.
diuen que els egipcis hi tenen alguna cosa a veure o ja hi ha gent abans que ho va inventar, això? Ui, això ve de molt abans. Ai, abans els sumeris, no? Tota aquella gent. I avui en dia hi ha científics que diuen que probablement l'home es vagi civilitzar per fer cervesa, que va deixar de ser nòmada per cultivar cereals per fer cervesa i no pa. Doncs escolta, celebrem-ho amb un glopet de cervesa I tant. i molta salut. I a tots vosaltres, fins al pròxim programa. Salut.